Señor presidente, la veritat és que tenen vostès el don de la oportunitat. Avui, que el Tribunal Suprem, per quarta volta, arxiva la famosa denúncia que vostès estan ahí, vinga de repetir, ve vostè a dir això. La veritat és que no ha tingut vostè el don de la oportunitat. Mire, així, així, claro, relaxe-se. Senyora Ortiz, jo li conteste a vostè tot. És més, li conteste peticions de documentació que ja han fet la senyora Bonig i el senyor Ciscar, perquè veu que entre vostès no se parlen i me demanen la documentació per reiterat. Però jo li conteste, vostè no patisca. Miren, així no s'està anant ningú. El que passa és que el que vostès han tenien per inversions de capital estranger són els forats que han fet així. És que els seus negocis eren terra mítica. Els seus negocis era deixar 1.000 milions d'euros en Fira València. Els seus negocis és que qualsevol que passava per ací a saquejar, vostès els ficaven al solar i els ficaven les comissions i li ho ficaven tot. No se dona compte que aquest model ha fracassat. No se dona compte que aquest model ha fracassat. I nosaltres volem canviar el model productiu. I aquest especulador que vostès van instal·lar ací, on cadascú que tenia ganes de saquejar venia ací perquè podia saquejar i vostès de pas se portaven un trosset, això ja no és aixina. Ací venen projectes seriosos. I dintre de poc anunciarem aquests projectes empresarials seriosos. El que per vostès eren empresaris han resultat ser pirates. Estan tots en els tribunals. Ací ara venen els empresaris serios, els que fan treball productiu. Moltes gràcies, vicepresidenta. Senyor Montiel, per a què demana vostè la paraula?